que vosaltres veieu que sóc, ho veieu? Oi que veieu que sóc una bona persona, igual que totes les altres? Estem fent l'amor, continuem fent l'amor, i és com si, no sé, sembla com si, fos una mena de violació, ho sento. Senyora Morris, mira que deja de fer daño, eh? Tengo mis derechos. Senyora... ¡Tengo mis derechos! Llibertat, democràcia, deies aquestes paraules cridant? Les deies cridant? Doncs ara som aquí. Aquesta no sóc jo, saps? No, esclar. Aquest sac d'ossos fastigós que entrava al menjador. Jo sempre estava robusta. M'encantava menjar-ho. Com si els carrers siguessin un plet de llonquis que necessiten robar i que poden matar-te per col·locar-se. I després, quan tenen el mono, et poden atacar i robar-te i... Doncs el món ens ataca! Vete a la mierda.